Neo. Ecosistemes pirinencs durant les últimes glaciacions. El complex càrstic del Gesola-Chambre està situat al Conflent, a la Catalunya Nord. És una zona composta per unes 100 coves distribuïdes en 8 nivells geològics, que compta amb prop de 100 quilòmetres de galeries. També va ser un dels pocs passos naturals que connectava la península Ibèrica amb la resta d'Europa durant el Pleistocè mitjà superior, fa al voltant de mig milió d'anys. Les excavacions al jaciment d'aquest indret poden ajudar a entendre els canvis que sofriren els ecosistemes pirinencs durant els últims cicles glacials de la història de la Terra, tant pel que fa a extincions d'espècies animals i vegetals com a la dispersió de noves formes procedents de l'Europa continental. La recerca paleontològica dels últims 10 anys ha permès recuperar restes fòssils d'úrcids, també anomenats ossos de les cavernes europees, lleons, hienes, llops i lleopards. El grup Paleodiversitat i Filogènia, al qual pertany Joan Madurell, de l'Institut Català de Paleontologia Miquel Crusafont i de la UAB, s'ha centrat en l'estudi d'una de les petites coves d'aquest complex càrstic, la Grotte de la Carrière. El projecte Transfronterer compta amb la col·laboració de personal de l'àrea de prehistòria de la Universitat de Girona, amb el suport de la Federació Catalana i Francesa d'Espeleologia i és finançat pel govern francès, català i espanyol. L'equip de Madurell va descobrir la Grotte de la Carrière al març de 2012, una cova molt rica en carnívors fòssils, úrcids, lleons, lleopards, linx, hienes i llops. Una de les característiques principals d'aquesta és l'ampli lapse temporal que abasta, dels 40.000 anys als 400.000 anys de registre. Aquesta llarga cronologia s'ha establert amb l'anàlisi de les mostres amb isòtops d'urani i tori i, complementàriament, amb l'estudi de restes d'arrossegadors, rèptils i amfibis de petita mida. És important conèixer els últims 600.000 anys d'història de la Terra, perquè sí que és veritat que durant els últims milions d'anys hi ha hagut glaciacions a l'hemisferi nord, però és aquests últims 600.000 anys, quan les glaciacions han sigut fortes i llargues amb el temps, i desconeixem en gran mesura com afecta tot això als ecosistemes pirinencs, quins canvis amb la vegetació hi ha, si això provoca extincions d'espècies, l'arribada d'espècies noves, o canvis en la distribució d'aquestes. I hem trobat aquesta cova a la Catalunya Nord que ens permet conèixer tot aquest interval de temps llarg i obtenir informació tant d'animals com de vegetació per veure com evolucionen aquests ecosistemes. Això ens permetrà també fer una estimació més o menys acurada de com poden canviar també els pròxims centenars d'anys. A la Grotte de la Carrière s'han realitzat 4 excavacions sistemàtiques des de 2015 i 2 sondejos en profunditat d'uns 8 metres quadrats cadascun. Les hipòtesis preliminars apunten que les parts més profundes de la cavitat haurien servit als ossos de les cavernes durant molts milers d'anys com a lloc d'hibernació. Les zones més superficials, en canvi, podrien haver estat habitades alternativament per diversos carnívors, com lleons, hienes i lleopards, que portarien restes de les seves preses al cau. La cova de la Carrière no es troba a l'alçada del riu ni a peu de carretera, sinó que està situada a uns 60 metres per sobre del canal de Boera. Per arribar-hi, l'equip de Madurell ha de caminar una hora i transportar el material, l'aigua, el menjar i les mostres fins a l'interior. Fins i tot, en un punt del recorregut, han de travessar un punt estret d'uns 20 centímetres d'amplada. La precarietat de les mostres afegeix més dificultats al projecte, atès que el 90% d'humitat constant dins la cova les desfà. En aquest sentit, el grup del Laboratori de Preparació de l'ICP prova d'enfortir les mostres en fibres de vidre i resines acríliques perquè es puguin extreure millor. Però les mostres estan tan saturades d'aigua que els productes químics no penetren. De cara al futur, l'equip pretén iniciar petits sondatges i excavacions a altres coves del complex La Chambre, el Mont Coronat i el complex Gourner. També es vol començar un projecte d'extracció de restes paleontològiques per abastar els últims 5 milions d'anys, des del Miocè superior fins a l'actualitat, en un sol indret geogràfic. Totes són, al final, experiències que uneixen ciència, investigació i aventura en ambients subterranis.